Unitats 10, 11 i 12. La S, la Z, la doble S, la C i la C trencada. Amb l'ortografia de la S sonora, normalment escrivim S entre vocals en paraules com camisa, lesió, museu, paisatge, països, presagi, rosa. En els derivats de dins, fons i trans, com endinsar, enfonsar, enfonsament, transitar, trànsit. La Z a principi de paraula, com zebra, zero, zona, zoo. O la Z darrere de consonant, com donzella, dotzena, esmorzar, pinzell, 15, senzill. Hi ha algunes paraules cultes que presenten una Z entre vocals: amazona, trapezi, ozó, topazi. Però atenció, que tenim paraules amb S sonora que en singular no duen S final, com anàlisi, crisi, dosi, èmfasi, hipòtesi, oasi, parèntesi, síntesi, o paraules que es pronuncien amb S sonora: adhesió, decisió, explosió, frase, presagi, presumpte, residu. Pel que fa a l'ortografia de la S sorda, podem trobar paraules que tenen la S i la C a principi de paraula, com sabata, seient, síndria, sucre, o C en paraules com ceba, cendra, cendrer, cent, cera, cèrvol, cicló, etc. Entre vocals podem trobar la doble S, la C i la C trencada, en paraules com arrissar, cassola, cuirassa, disfressa, que van amb doble S, amb C àcid, facècia, places, recinte, i amb C trencada enmig de mot, abraçada, amenaçar, caçar, eriçó, plaça, puça, raça. A final de paraula també podem trobar la S i la C trencada, en paraules com arròs, bus, cabàs, dilluns, fals, llapis, massís, tros, vernís. I la C trencada en paraules com abans, avenç, braç, capaç, comerç, descalç, etc. Però atenció, que hi ha paraules que es pronuncien amb S sorda i normalment les pronunciem amb S sonora. Són paraules com agressió, comissió, discussió, dissoldre, expressió, impressió, lluïssor. També hem de tenir en compte altres paraules d'ús freqüent que s'escriuen amb C trencada, com alçar, avançar, començar, calçat, confiança, creixença, força o llança. Anem a veure algunes paraules que s'escriuen amb S i sonen com ser. Aniversari, ascensor, càpsula, consell, consum, garsa, insecte, insulina, molsa, persiana, potser, sabó, sanefa, sardenya, sec, secció, sedàs, seducció, segar, segell, segle, 60, selva, sèmola, sempre, sense, sensible, sentinella, senyalar, sèquia, serenitat, sermó, serraller, setrilleres, silueta, simfonia. Simultani, sindicat, singlot, sintètic, sípia, sistema, sivella, sofre, soroll, sorra, suau, subterrani. I ara anem a veure paraules que s'escriuen amb S i sonen com casa. Abusar, acidesa, amorosir, andalusia, anestèsia, anglesa, apoteosi, artesà, asa, avisar, base, basílica, besar, besuc,
brisa, brusa, casos, casualitat, centèsim, cervesa, clàusula, cosí, curiosa, desembre, divisió, feblesa, frase, fusible, gasela, gaseta, gasificar, gasolina, grisa, hipòtesi, ignasi, japonesa, magnèsia, pagesa, paisatge, països, pausa, pesar, petitesa, pisos, posar, presentar, presó, presumir, promesa, reposar, residus, tresor, usar, bellesa, visitar, vosaltres, xinesa. Anem a veure les grafies de la S sorda. Podem trobar la S, la doble S, la C trencada, la C, i també podem trobar la doble C, la SC o la XC. Alferes, aniversari, arronsar, ascensor, barnús, bus, canyís, capatàs, consell, d'ençà, espars, fals, llapis, matalàs, matís, molsa, panís, pas, persiana, potser, quarts, ris, sanefa, sardenya, sec, sedàs, segell, segle, 60, selva, sèmola, sentinella, senyalar, sèquia, serenitat, sermó, serraller, setrillera, silenci, simultani, sincer, sindicat, cinglot, sintèctic, sípia, sivella, sofre, suau, tapís, tros, vernís, agressió amb doble S, arrebossar, arrossegar, assaig, assecar, bassa, bossa, bressol, carnisser, carrossa, cassola, classe, destrossar, discussió, disfressar, dissabte, dissertar, 17, dissolució, a Eivissa, embossar, estossegar, excessiu, fressa, frontissa, gessamí, hissar, impressió, ingressar, interessar, massapar, mestressa, metgessa, mossa, mossegada, necessari, ossa, pallasso, passadís, passaport, passejar, pastisser, pòlissa, pressa, préssec, pressupost, regalèssia, Saragossa, tapisser, tassa, tossut. I ara amb C trencada. Abraçar, adreça, amenaça, herbós, assegurança, atroç, audaç, avançar, balanç, balança, vals, braç, cabeça, comerç, convençut, ençà, eriçó, escapçar, esforç, esperança, esquins, estruç, façana, França, glaç, jazz, llaç, llançar, llençol, lliçó, lluç, massa, manzanilla, març, peça, puça, raça, redreçar, terç, traç, traçar, unça, varissa, veraç. I ara amb C. Encendre, encertar, enciam, especial, estació, fàcil, felicitació, habitació, judici, medicina, necessari. Amb SC, abscissa, accelerar, accident, aquestes amb doble C, afecció, atracció, calefacció, col·lecció, consciència, direcció, excel·lent amb XC. I ara anem a veure paraules que s'escriuen amb la S i amb la Z, amb les grafies sonores. Abusar, acidesa, amorosir, Andalusia, anestèsia, anglesa, apoteosi, asa, avisar,
base, basílica, basar, brusa, camisa, col·lisió, cosir, cosir, curiosa, desembre, endinsar, enfonsar, episodi, església, gasela, fusible, gasificar, gasolina, grisa, Ignasi, japonesa, museu, música nerviosa, noblesa, nosa, pagesa, països, pausa, pesar, pisos, posar, presentar, presó, presumit, promesa, residu, tisores, transeünt, transigir, transistor, transitar, bellesa, visitar. I ara amb Z, alzina, amazona, aranzel, aromatitzar, atzavara, azalea, benzina, bizantí, botzina, bronze, 14, 12, zebra, zèfir, zenc, zenit, zepelí, zero, zeta, ziga-zaga, zigot, zodíac, zona, zoologia, zum, zulu. Etzibar, Ezequiel, gorgonzola, guitza, 11, osó, pinzell, 15, salze, 16, topazi, trapezi, ximpanzé, Zacaries, Zambià.